vídeo electoral. Sandro Rossell, primera. Barcelonistes, barcelonistes. Soc Sandro Rossell. Sandro Rossell, precandidat a la presidència del Barça. S'enrosco pels amics, pels enemics. En aquesta campanya no penso rebaixar-me a parlar de la porta. Passo d'ell. Parlaré del Barça, que està en una situació lamentable. Un moment, tallem. Què passa, Sandrín? Que has dit lamentable. Passa, parlo massa complicat perquè la gent normal m'entengui. No, el que no s'entén és que diguis que la situació és lamentable. Però si estem a punt de ser eliminats de la Copa del Rei, que és un torneig de primera línia, és un desastre. Aquest equip acaba de guanyar 6 copes. 6 copes? Però com deia, la Copa del Rei no interessa a ningú. I les dues supercopes aquestes són un trunyo. Ja, i ara em diràs que la Champions no importa. I la Lliga? I el Mundial de Clubs? Doncs parlaré de la imatge exterior del club. Està més potent que mai. A la merda! Parlaré de la porta, que és l'únic al que em puc agafar. Sandrosco! Ets, no em toquis! Els collons! Però què fas aquí, Jan? No, que estava aquí al costat en un decorat del Cracòvia i... t'he sentit. Ai, llàstima que no em puc tornar a presentar, que si no... No pots presentar perquè ets un impresentable. Ui, sí! Mira, l'impresentable! Tu què faràs? Fitxar brasilers i fer futbol samba? No només això. Faré gestió samba. Seré el president samba. Seré president del Barça i demostraré al soci que tu ets una farsa, que ets un mal negoci i que en realitat sí que estamos tan mal. Sandrosco, no em facis riure, abans que a tu voto el Sánchez lliure. Amb tu ningú vibra i no has baixat mai de la diagonal. Jo vull fer una neteja. Va, tot ho dius per enveja. Em sembla que desvarieges. Sense mi el Barça està perdut. Jo seré un president collonut. La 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 la. Cuidado. No estamos tan mal, ¿no?